Vinga, doncs arrenquem, va. Només per començar, això no està en cap de les vostres dubtes, però suposem que totes coneixeu la pàgina del nou currículum, però si encara hi ha alguna despistada que no la coneix, aquí és on pengem totes les novetats i tot el que anem creant i elaborant, debatint, ho pengem en aquesta pàgina. Aquí on diu Educació Infantil s'obren 3 pestanyes que ja es repeteixen les altres etapes i nosaltres tenim el decret. Tenim una guia on hi ha l'explicació del decret i la situació d'aprenentatge. La novetat és que al costat, a la pàgina, sota d'aquí que diu destacats, a la dreta, hi ha un requadre com aquest que diu que a Vicenç hi ha notícies noves. Us podeu subscriure amb una adreça ISTEC i llavors us rebreu al correu totes les novetats que pengem a la pàgina. Us no heu d'estar entrant contínuament, sinó que hi ha alguna vegada que ens ha donat algun problema. Funciona amb adreça ISTEC, vull dir, les que sou del... no teniu adreça ISTEC. Per cert, quantes sou del Pixel 3? I del 3.6? Vull dir perquè si us enregistreu i no us funciona, no us preocupeu perquè estan treballant millor per solucionar-ho. Però la idea és que us arribin al mail un aviso. S'ha actualitzat la pàgina, llavors si us vereu us entreu, si no. Vull dir que com hi ha les altres etapes pot ser que pugin coses que vosaltres... D'acord, doncs feta aquesta petita prèvia, ara tothom pot prendre nota de la pàgina web i l'estructura que ens havíem plantejat amb la Sònia és molt senzilla, té aquests 3 punts. En primer lloc ens agradaria fer ràpidament com un recorregut una mica cronològic de com ha arribat el currículum a les nostres mans. És interessant saber que no cau de la figuera i que per tant segueix com un camí legislatiu, normatiu de canvis polítics educatius que li donen el sentit de ser com és. Al segon punt entrem en matèria amb els vostres dubtes, ja anirem arrencant amb els 5 blocs de l'Excel que ens va passar a l'Helena i finalment us donarem un petit regal perquè pugueu continuar reflexionant i evidentment doncs si arrenquem, mireu, molt breument, potser ho sabeu, potser no, aquesta diapositiva ens ajuda a veure que tot arranca el 2018 amb el Consell de la Unió Europea. La Unió Europea mira els països, veu el panorama educatiu i diu aquí hem de fer un canvi de mirada i un canvi de paradigma. I per tant, publica el que són les competències clau per a la vida. D'acord? Això ja el 2018. Aleshores la UNESCO s'hi suma i diu per treballar això de forma seriosa haurem de fer un marc en educació i una comissió d'experts que puguin anar construint i gestionant tot aquest canvi educatiu que volem. I finalment l'agenda de 2030 diu molt bé tot això però no us oblideu dels ODS perquè estem parlant de clau competencial però és important ara més que mai com està el nostre planeta tenir en compte els objectius de desenvolupament sostenible. I amb tot això en ment, el 2020 s'aprova la LOMLOE aquí al nostre estat. I les lleis orgàniques, no sé si ho sabeu això o no, quan es publica una llei orgànica, les comunitats autònomes que tenen autonomia educativa tenen un parell d'anys per publicar decrets que concretin aquesta llei. Aleshores, en aquests 2 anys, Catalunya què va fer? Va esperar a Madrid i va dir a veure quin decret concreta Madrid a partir de la LOMLOE, quin decret d'educació infantil publica. I el 2022 publica el Reial Decret 95. Aleshores, Catalunya el va mirar, va veure quines coses se podien adaptar al nostre territori, quines no, i juntament amb la LEC, que és la nostra llei catalana, de tot això neix el decret que tenim ara aquí, que té 39 pàgines i que es publica el 7 de febrer. Rapidíssim, només perquè veieu que cau de tot això. I que això no és nou. Històricament ha passat ja altres vegades, des dels 90 hem tingut gairebé 7 lleis educatives diferents i totes han anat impulsades per aquests canvis educatius, per aquests avenços en el coneixement, i ara ens trobem que fem un gran salt des dels 80, que parlem molt d'objectius i de continguts i ara ha canviat això radicalment i tenim un currículum en clau competencial, que ara entrarem més a fons. Res més, aquesta era una pinzellada, però han intervingut també més agents en aquesta construcció. Sí, què fa Catalunya? Amb el decret 95 de Madrid crea un grup de persones que s'encarreguen de redactar i elaborar aquest decret. És un grup de, nosaltres li diem, sàvies, tenim persones que ja estan jubilades però tenen molta expertesa a l'etapa d'educació infantil i un grup de mestres que estan a l'aula, estan a l'escola i estan aquí. Amb
aquest grup, amb la normativa vigent, que és tot allò que us ha explicat l'Helena, amb aquell marc, perquè nosaltres hem de veure el decret 95, vull dir, no ens ho podíem inventar, hi ha coses que hem pogut modificar i coses que no. Amb tot això, amb la pràctica a les escoles que ja s'està portant, no? A Catalunya, i amb els coneixements i les teories actuals sobre la neurociència, la neuroeducació i el DUA, el decret universal de l'aprenentatge, amb tota aquesta barreja de coses, i sense oblidar que venim de les orientacions, hem portat els documents perquè si algú no els coneix després els pugueu veure. Jo crec que és un document que tothom veu, no? O coneixeu, però si et fiques a dins hi ha moltes coses que ja hi ha, o sigui, que hi ha uns decrets que són més antics però les orientacions són més noves, i aquí ja hi havia moltes idees que el decret el que ha fet és recollir-les i posar-les com en actualitat dins del decret. Amb tot això neix el nostre decret del 21 del 2023. Algú ens feia la pregunta de si també parlaríem del 03. Una de les coses que més contenta estem del nostre decret és que els dos cicles estan dins del decret. Abans tenien un decret per cada cicle i ara, tot i que nosaltres sempre hem dit que som una etapa en entitat pròpia i tot allò, teníem dos decrets. Ara tenim un decret que ens junta tots, no? Hi ha coses que ens separen, com els edificis, bueno, les titulacions, les repercussions econòmiques, o sigui, ens agradaria que encara fóssim estiguéssim més junts, però pensem que és un principi, no?, que el decret ja estigui junts. I ara sí, fet aquesta petita prèvia que ningú havia demanat, ho sento, us ha tocat, entrem amb els vostres dubtes i com dèiem, tenim aquests 5 blocs. Començarem com resolent els dubtes que hi havia relatius a l'organització, passarem després a l'observació, seguirem amb les SAs, atenció inclusiva i finalment altres qüestions. Si arrenquem amb el primer bloc, preguntes sobre organització dels aprenentatges, una miqueta el que aquí ens demanàveu era la macroestructura una mica del decret, un indexat general. Aleshores, a grans trets, quan pensem en el decret, ens el podem organitzar en 4 capítols i 16 articles. D'acord? Aleshores, cada capítol té un títol, tenim disposicions generals, tenim currículum, gestió pedagògica i avaluació. Aleshores, jo vull saber què diu el decret sobre la relació família-escola? Doncs miro capítol 4, article 11. Jo vull saber què diu el decret sobre els principis pedagògics? Doncs capítol 1, article 3. I això, amb un primer cop d'ull, que de vegades com és farragós i has d'anar passant, ho veus molt clar i dius, no n'hi ha per tant. És com que no espanta, és per treure una mica la por, d'acord? Que és molt assumible. Però no només això, sinó que a més ens dona un regal de 3 annexes i unes quantes disposicions més, per no quedar-nos curts. Aleshores, l'annex 1, 2 i 3, nosaltres sempre diem que el més popular és l'annex 2, perquè és on es recullen tots aquests elements curriculars, que al cap i a la fi és el que nosaltres com a mestres en el nostre dia a dia agafem per programar. Per tant, amb això en ment, aquesta estructura grossa en ment, ens agradaria avui, que tenim poc temps, fer un zoom sobretot amb l'annex 2. Però és important recalcar que de vegades utilitzem de forma sinònima el decret i el currículum, i no és el mateix. El decret és molt més i el currículum és una part de dins del decret. Aleshores, no els hem posat aquí els elements perquè, Sònia, què farem ara? Perquè farem un joc i segurament hi ha algú que ho té molt clar, però algú altre que potser dubteu. Podríem que entre totes endrecéssim aquests elements curriculars. Quin penseu que el nostre paraigua, el nostre horitzó, serien les competències clau, però això és que ho anirem desgranant. Les competències clau estan a dalt de tot i són per assolir a final de l'escolaritat i fins i tot al llarg de la vida. Les competències, el nom de les competències ja veureu després que són competències molt grans. Les nostres competències específiques veuen d'aquestes competències clau, però per nosaltres estan molt més properes a les edats dels nostres infants aquestes competències específiques. Vam haver de posar 4 eixos, després us ho explicarà l'Helena. El Real Decret 95 té 3 àrees: crecimiento en armonía, descoberta del medi o alguna cosa de l'entorn, i una altra que no me'n recordo. Nosaltres som l'única comunitat que tenim 4 eixos. Les altres comunitats, diguem, que tenen 3 àrees, igual que abans.
Nosaltres ens hagués agradat no tenir eixos i passar directament de les competències clau a les competències específiques, però no podíem ser tan diferents de la resta i llavors vam continuar amb les orientacions que hi havia 4 eixos, que ja ho deia, les orientacions, parlava de 4 eixos al segon cicle, i llavors ho hem adaptat. Les 11 competències, si veieu, els criteris d'avaluació, cada competència té criteris d'avaluació de final d'etapa, aquests són per tots, igual, el primer cicle per el segon, i després tenim els sabers que sí que estan repartits per primer cicle i segon cicle. Nosaltres vam fer criteris d'avaluació per primer cicle i segon cicle, però vam decidir no posar-los a decret perquè posar els criteris volia dir que s'havia d'avaluar sí o sí. No descartem el fet de poder, en les orientacions quan surtin, posar aquests criteris d'avaluació del 0-3 per pistar, però igual no es diran criteris d'avaluació, es diran orientacions o una altra cosa. Sí? Ara ens aturarem una miqueta en cadascun d'aquests apartats, val? Com deia la Sònia. A veure, les competències clau és una cosa que hem de conèixer, sí, és una cosa que està en un horitzó molt llunyà i que, com deia, al final de batxillerat, inclús més enllà, és la competència que l'infant o el jove ha d'anar desenvolupant i ha d'anar adquirint quan deixi l'escola per enfrontar-se a problemes globals, a problemes reals, a una societat canviant, complexa, etc. Per tant, aquestes no les hauríem de recollir a la nostra programació, però en certa manera sí que tota la nostra pràctica educativa ha d'anar encaminada cap aquí. Però imagineu-vos-ho com un far. Per tant, no ens entretenim tampoc a fer una lectura molt profunda i només especificar que, com dèiem que és per tota l'escolaritat, la número 7, a l'educació bàsica, no la tenen com a competència en pensament creatiu, sinó com a competència emprenedora. I vam dir, home, potser és una mica agosarat posar competència emprenedora en un lactant. Llavors li vam canviar el nom perquè no tenia massa sentit. Però més enllà d'aquesta anècdota, ja les heu pogut llegir. Ara sí, el tema que deia la Sònia dels eixos. Què passa amb el decret de Madrid, que té aquestes 3 àrees? Que té una mirada que les àrees posen l'accent més en el contingut que no pas en l'infant. Si us hi fixeu en la redacció d'aquests eixos, tots comencen igual. Un infant que... I això no és banal. Vull dir, això té una transcendència que fins ara els altres currículums que hem tingut no tenien. Les àrees anteriors, si li traiem la part de l'infant, què ens queda? Ens queda economia, llenguatges, entorn i diversitat. Això està basat en continguts, però si poso l'infant al davant, està basat en com l'infant aprèn, en com l'infant creix, en com es relaciona. D'acord? Està tot vinculat i totes les decisions que prenem han de posar aquest infant al centre. I d'aquí, ja que no els vam poder treure, són uns capítols preciosos que ja ens fan posar una mirada que abans no teníem, i té molt valor això. Aleshores, no us espanteu, aquestes són les 11 competències específiques, no és perquè les llegiu, senzillament també per allò d'anar estructurant. El primer eix en té 4, el segon en té 2, el tercer en té 3 i el quart en té 2, en total són 11. I això sí que és el que, a l'hora de nosaltres planificar-nos i organitzar-nos, aquestes 11 competències són allò que els infants d'I5 han hagut d'haver desenvolupat d'una manera força notable i madura per estar preparats i saltar a primària. Per tant, això sí que és el que ens donarà una mica el barem. Ara què volem fer aquí? Primera dinàmica, perquè ja portem xerrant una estona, així ara vosaltres poseu una mica en pràctica. Mireu, aquesta dinàmica que ara us presentarem ja l'hem pilotat amb altres grups i es tracta de posar un lema a cadascuna d'aquestes 11 competències. Això què ens obliga? Ens obliga ara a regalar-vos un temps que en el dia a dia no teniu, perquè us les pugueu llegir, és l'únic que heu de fer ara, les tenim impreses, us les podreu llegir i pensar després d'aquesta lectura l'essència o el significat final d'aquesta competència. Per què? Perquè són molt llargues, ja ho veureu. Aleshores, recordar 3 frases i mitges que tenen diverses parts i la redacció és una mica complexa, aquest exercici és un esforç per simplificar i que us serveixi per recordar-vos més fàcilment. Aleshores, us proposem, en aquest cas teniu aquí l'exemple, que és la competència 1, i el lema que li va sortir a aquesta escola, que es diu Escola Santana de Castellvell, els hi va sortir amb moc per ser autònom i estimar-me. Aquesta va ser la seva pràctica, no necessàriament ho heu de fer en primera persona, això és un exemple. Per no menjar-nos molt de temps,
no sé quantes files som, però poder cada fila en pot fer dues. Sí? La primera fila fa la competència 1 i 2, la segona fa la 3 i la 4, sí? El que dèiem, no hi ha ni bé ni malament, val? De fet això és un regalet que si amb els vostres equips, els vostres cicles ho voleu portar, i és una pràctica, val? Que el que fa no és només l'excusa de llegir-la, sinó de consensuar. Val? De veure si ho entenem totes igual, de veure si ho estem interpretant totes de la mateixa manera. Sí? Llavors, si ho voleu dur al vostre centre, us ho regalem. Sí? Avancem una mica i fem una recapitulació. Vinga. Sí, nosaltres diem les bones preguntes. Quines preguntes ens responen aquests 3 elements curriculars, no? Doncs, per què volem que ho aprenguin? Seria com les competències específiques, quina és la finalitat del que aprenguin el que nosaltres ens hem plantejat que aprenguin, com sabem que ho han après, que serien els criteris d'avaluació, doncs això que jo crec que han de saber, com jo sé que ho han après, els criteris d'avaluació, i què volem que aprenguin, que serien els sabers. Sí? Aquestes són les preguntes que vosaltres hauríeu de relacionar quan aneu a planificar el programa. I tot això fa un xup-xup i aquestes són les idees clau que ens vam imaginar a l'hora de fer el decret. O sigui, com veieu, no són idees molt diferents del que teníem abans, no? Són idees que ja partien dels altres decrets i de les organitzacions, però les hem volgut posar en èmfasis en que realment són idees clau que ara sí que hi són dins del decret. L'infant al centre, i sempre preguntem al centre de què? De què penseu que ha d'estar al centre? De l'aprenentatge, per suposat? Sí. I de què més? L'infant pot fer el que vol a l'escola? No. L'infant pot triar tota l'estona? No. Es fa el que l'infant diu? Llavors l'infant al centre de què? De la mirada, normes... Al centre de l'escola. Nosaltres diem l'infant al centre de les decisions que prenem com a adults. Nosaltres decidim mirant a l'infant i és ell el que posem al centre, però les decisions són dels adults. La globalització, com ja hem comentat, no? La nostra etapa, jo crec que totes, però la nostra més especialment, els infants no aprenen de 9 a 10 una por, no? Tancats i parcel·lats, sinó que aprenen de manera global. I aquesta és la manera que hem volgut que el decret reflectís la manera d'aprendre globalitzada que té l'estat. El benestar, perquè ja ho he dit abans, no? Sense benestar no hi ha aprenentatge. El joc, que aquí seria joc i moviment lliure i moviment espontani, sobretot també per l'etapa del CV3, no? Abans seria possible dir joc i moviment. El joc surt 44 vegades en el decret. La paraula joc surt unes 44 vegades. Autonomia, que al final és la finalitat de la nostra etapa, no? Cada cop ser més autònoms i autònomes. La família, que és important a totes les etapes, però jo crec que una mica quan ens van fent grans potser ens anem distanciant i no la tenim tant, no? Nosaltres la tenim molt a la vora i aquest contacte quotidià que ha de ser-hi, que és una idea com molt clau, no? Que les famílies han de ser-hi a l'escola. La quotidianitat, per què? Perquè ha de ser la base a on sorgeix tot. Llavors li hem de donar com el caràcter i l'entitat que té la quotidianitat. A vegades, no? La vida quotidiana ens passa, no sé, a vegades està com mal vist lo dels hàbits, les rutines, aquestes coses, no? Però que li hem de donar també la importància que té. Les emocions, de fet hi ha una competència que ja heu vist que parla només de viure les emocions i crec que està molt present en el benestar emocional en el decret. La curiositat i la creativitat com la base per l'aprenentatge i la inclusió on, a part de la inclusió, la diversitat i la inclusió, o sigui, des de la inclusió també tenim la perspectiva de gènere i la coeducació. No està específica, però sí que el decret parla de la perspectiva de gènere, de la igualtat de... Vale? Doncs passaríem al segon bloc. Tanquem una miqueta aquesta part més organitzativa, més feixuga, més d'estructura, elements curriculars, idees clau, tot això, val? Que és com per emmarcar una mica, i ara avancem a aquest segon bloc, que hi havia alguns dubtes sobre l'observació. Aleshores, primer, un recordatori, que aquí no descobrim la soledat, però a infantil, dels 0 als 6 anys, tenim 3 eines que són bàsiques i són fonamentals, que són l'observació, la documentació i la conversa. Quan parlem d'observació, aquí no us hem d'explicar res. Hem de tenir en compte aquesta diferència entre mirar i observar. Hem d'observar amb un objectiu,
val? Hem d'observar d'una manera atenta, d'una manera desperta, d'acord? I hi ha la tendència que de vegades aquesta observació no queda materialitzada en res, no? Observo i després què passa? Que tiro de memòria. Ai, ho ha fet allò o no? Ai, ha jugat amb allò? Ara la família em pregunta, no sé si avui allò... Aleshores, de vegades l'observació necessita d'una mica d'ajuda d'un paper, d'una llibreta, d'alguna mena de suport, val? Perquè no podem sempre tirar de memòria perquè tenim molts infants i tots són molt diferents. Val? Llavors d'aquí també neix la necessitat de documentar. I la documentació al final què ens porta? A haver de prendre decisions, perquè fer fotos boniques, posar-les al blog, compartir-les amb les famílies i tal dia farà un any, això és com molt estèril. Llavors ja està una mica bé potser per mostrar al món què fem i què no fem com a centre, però a partir del que jo documento m'ha de servir per què? Per fer millores, per fer canvis, per contrastar, per reflexionar en equip, etc. que ja sí que ho sabeu. I què passa quan ja potser el 0-3 és una mica més complex perquè el llenguatge tot just està despertant, però sí que és cert que el segon cicle, el 3-6, la conversa és per excel·lència l'eina privilegiada. D'acord? A partir d'aquests diàlegs, intercanvis, etc., també es treu molta informació per acompanyar, avaluar i fer el seguiment. Per tant, el pànic que ens entra a molta gent de però l'avaluació com es fa? Així. A infantil així. No hi ha de vegades allò rúbriques, taules, ítems, indicadors, graus d'assoliment. Moltes vegades sí que ens dona certament aquesta seguretat, però no ens enganyem, en el dia a dia qui està a l'aula amb una taula? Algú? No? Demano, Llavors, el màxim que podem fer quan hi ha un moment d'observació és tirar d'això, i d'intentar trobar un equilibri. Però no ens quedem aquí, fem un passet més, que això ja ho sabíeu, això era un repàs ràpid. Entrem ara més a fons. Aquesta diapositiva l'hem fet perquè algú preguntava com s'ha d'avaluar i com ho podem fer. No recordo exactament la pregunta, però la pregunta anava sobre avaluació. Us hem volgut posar que hi ha aquests dos documents d'avaluació del primer cicle i del segon cicle, no sé si els coneixeu i els feu servir. Hi ha 4 documents. Us hem portat perquè ho veieu, perquè no sé, a mi va fer molta gràcia. Aquest és molt antic, després hi ha aquests, que també són del currículum. Us deixarem aquí perquè després, quan acabem, els mireu, unes altres orientacions. Llavors hi ha el currículum i orientacions de primer i segon cicle, però a més hi ha 2 documents que parlen d'avaluació. Un del primer cicle són 4 documents. Perdó, una cosa, només que en el decret, el nou decret posa que la derogació normativa, que posa aquí que està derogat des del 2 de novembre el procediment i els documents requisits formals del procés d'avaluació del segon cicle d'educació infantil. És el mateix? L'ordre és la que ha derogat. L'ordre d'avaluació està derogada. Els documents d'orientacions no és... O sigui, el decret és com una llei, no? Hi ha la llei i després el decret. Però aquests documents són orientacions sobre el decret. El decret és una llei, és un decret, i llavors decreta i el vocabulari, tot el que fem servir en un decret és com bastant específic de decret. Les orientacions s'esplaia en metodologia. Per això està molt bé que pugueu mirar aquests documents, perquè no estan molt lluny d'aquest decret. Ara quan suposo que el curs que ve o l'altre sortiran les orientacions d'aquest decret, però serà un refrito de les que ja tenim que ens serveix i anirem afegint, ampliant. El que s'ha derogat és la llei, l'ordre d'avaluació, perquè aquest decret ja porta l'ordre inclosa, diguem. Però aquest document d'orientacions, tot i que en el que no és d'avaluació, al darrere de tot hi ha el decret anterior, tot l'altre està en vigor. De fet, si mireu la pàgina, estan penjades les orientacions. Per què us hem posat això? Perquè són 2 documents molt, jo crec que com a equip, poden donar resposta a algunes preguntes que podeu fer, sobretot sobre l'avaluació de la pròpia pràctica. Què estic fent jo? Quan preparo un ambient, escolto el que diuen els infants, faig la dinàmica perquè sempre s'ha fet així. O sigui, hi ha moltes preguntes, també aquestes orientacions les van fer bastantes persones de les que després han fet el grup de treball del decret. Algunes preguntes que també ens poden ajudar al voltant de l'avaluació dels processos dels infants.
què podem fer per observar l'evolució dels infants, parla d'aprenentatges valuosos i aspectes observables. Si entreu en aquell document hi ha com eixos, no són els mateixos al mateix títol, però parlen d'autonomia, parlen de relacions, parlen de comunicar-se, o sigui, i allà hi ha com preguntes, hi ha com dos apartats que diuen en què ens hem de fixar, quan ho puc fer, i us serveix molt per reflexionar com a equip. Sí? Nosaltres teníem una formació de 30 hores sobre avaluació quan va sortir l'altre decret, vull dir que no us podem explicar l'avaluació en 2 hores d'una xerrada, però aquests documents sí que hi són. Vale. I el que també expliquem, que no sé si algú ho ha preguntat en concret, a tota l'etapa d'educació infantil s'ha de fer una entrevista individual amb la família quan s'incorpora al cicle. O sigui, si un infant ve a 4 anys, és a 4 anys que s'ha de fer l'entrevista. Vale? Com a mínim s'ha de fer una entrevista al llarg del curs i el contacte ha de ser quotidià i proper. O sigui, si a 3 anys s'incorpora al cicle, faig l'entrevista abans de que s'incorpori, després s'ha de fer una entrevista al llarg del curs. Aquesta entrevista s'ha de recollir com decideixi l'escola. La recolliu, voleu decidir de què parlar. Sí? I després, també aquí us hem posat com l'especificitat de cada cicle. Al 0-3, que això també ho preguntàveu diverses a l'Excel, es pot completar el traspàs d'informació, aquesta informació que es fa diàriament o quotidianament, quan diu contacte proper i quotidià, a part de l'entrevista, heu de completar aquest traspàs amb altres suports que recullin l'evolució de l'infant, però és l'escola bressol i la llar d'infants la que decideix com ha de fer aquest traspàs. Vull dir, el decret no està dient que feu un informe per fer el traspàs. Podeu fer una documentació, podeu vosaltres decidir com feu aquest traspàs d'informació. I al 3.6, com a mínim ha d'haver un informe qualitatiu escrit durant el segon trimestre. O sigui, tenim l'entrevista i l'informe del segon trimestre, i és l'equip educatiu que ha de decidir el format d'aquest El segon trimestre, Sí. Abans de l'esborrany, no sé si algú es va mirar l'esborrany, l'esborrany deia que s'havia de fer un informe qualitatiu escrit. Sí. Vam anar a una xerrada i algú ens va dir llavors jo puc entregar l'informe el 30 de juny. Clar, no. Per això ho vam posar al segon trimestre. O sigui, fas l'informe perquè les famílies tinguin un temps de devolució. És com a mínim, vosaltres podeu fer els informes que vulgueu. El decret el que diu és el mínim que heu de fer. Però sí o sí ha d'haver-hi un en el segon trimestre. Quan marxen els infants del 0-3 no ha d'haver un informe. Això és el que vosaltres decidiu com a Ho hem equip. de decidir com a escola. Sí. Però s'ha de decidir com. En el cas que l'infant canviï d'escola, a petició de l'altra escola, llavors sí que s'ha de fer un informe. Que és el que surt a l'espera, diguem, són unes preguntes que no són, que no són les competències, hi ha unes preguntes que vosaltres hauríeu d'escriure. Però abans hi havia un informe que s'havia de fer quan passaven d'I5 a primer de primària. Aquest informe ha desaparegut. O sigui, l'escola també decideix com fa aquest traspàs d'informació. Només en el cas que marxi a una altra escola i l'escola nova ho demani. Sí? Hi ha alguna pregunta sobre això? Passaríem a la pregunta, al tema estrella del decret. Vale, anem al tema estrella. Aquí fem una, perquè algú ens preguntava com, no recordo bé, com la programació, i nosaltres sempre expliquem com l'evolució que ha tingut les diferents maneres de programar o de planificar. Llavors hi havia moments que havien passat d'aprendre per continguts i ara el que volem acostar, perquè això és un canvi de xip i de mirada, jo crec que no passem d'un dia per l'altre, sinó que és cap aquí cap on hem d'anar, a un aprenentatge per competències. Quan estàvem en el tema, era com el tema i d'allà no sortia, no sé si vosaltres ho heu viscut com a persones infants o com a mestres ja. Després vam passar a la unitat didàctica, on s'acostava, hi havia una mica més d'opció, no? Podíem anar treballant diferents coses, encara que fos dins d'una mateixa unitat o tema, estava més variat. Després vam passar als projectes de treball i nosaltres diem que segurament els projectes és més una metodologia que no tant
una programació, però bueno, és el que s'acostaria més a la situació d'aprenentatge en quant a anar cap a les competències. I el que voldríem seria programar a partir de situacions d'aprenentatge. S'ha de programar tot a situacions d'aprenentatge? Doncs, bueno, ara ho programeu tot en unitats didàctiques? Us hem preparat també aquesta? Sí, no, un breu incís, que m'ha anat molt bé tot això que heu explicat, perquè hi havia també una altra gran angoixa, a part de l'avaluació, és, bueno, com programem? Primer el meló, programar o planificar. No entrarem perquè necessitem 2 hores més. Aquí, cadascú el que se senti més còmode, val? Indistintament el decret es fan servir les dues paraules. A la Sònia i a mi ens agrada més planificar. Aleshores, quan arriba el moment de planificar, no com ho fem, quan ho fem, de quina manera, doncs bé, aquí també us regalem un coneixement que jo fa poc que també em van explicar i vaig dir, mira que bé, hi ha com 3 maneres, d'acord? O 3 velocitats o 3 formes de programar, que són el model locomotora, el Penell i el Califòrnia, val? I ara veurem ràpidament les diferències. Si ens fixem en el primer, ja pots passar, Sònia. Penell és veleta. Sí, exacte. Però jo aquella paraula no l'he sentit mai. Això. Doncs en aquest primer cas, de la locomotora, ens proposa una planificació o una programació a priori. És a dir, jo ho he de saber tot, abans que comenci qualsevol situació d'aprenentatge, activitat, proposta, etc. Ho he de tenir tot programat, ho he de tenir tot endreçat, tot ha d'estar registrat, des dels eixos, competències, criteris, sabers, estratègies, tot. Per què? Perquè jo pugui estar tranquil·leta. I llavors jo em relaxo, jo ja no cal que estigui observant, pendent, flexible, atenta. No, jo ja sé, i plogui o nevi, farem això. Coses bones d'això, home, viuríem més tranquil·les. Seria meravellós. Però coses dolentes, estem deixant tot fora. No estem fent bé la nostra feina. Això és extrema rigidesa, això és peti qui peti, i si em deixo algú pel camí perquè ja havies de saber X contingut i no el saps, jo tiro i tu allà et quedes. Passem a l'efecte contrari. Aquesta programació Penell el que proposa és tranquil·la, tu fes, a veure, anem prenent el pols a les coses, anem veient com reacciona el grup, fem una proposta, assaig-error, anem aquí a una sortida, la família, això, i diu, però això no ho registrem, espera't, corre al currículum, miro, a veure, intento lligar allò que havíem fet, no me'n recordo perquè allò va fer fa 3 setmanes, és igual, més o menys ho col·loco aquí, aleshores, coses bones d'aquí, al principi tu tens màxima llibertat, no has de retre comptes amb ningú, pots acabar desviant-te molt i anant per les rames i allunyar-te del currículum, que és el que ens passa, el que dèiem, motivades i volem fer de tot, i després tenim dificultats per registrar, ens costa posar paraules al que hem fet, ens costa llavors avaluar, però aquell infant ho feia allò o no. Ai, llavors com a desavantatge té això. Adivineu quina serà la tercera? La Califòrnia que ens proposa, i bueno, ni tanto ni tan calvo, Per tant, aquí què passa? El que dèiem, aquelles 3 preguntes superimportants, només que abans de començar o d'iniciar res, vosaltres sapigueu, més o menys, amb un marge de mobilitat, què vull que aprenguin i per què? Per què estic preparant un ambient així? Per què estic posant un material allà? Per què faig una entrada lenta? Per què faig la fonètica? Faig la fonètica, per què van descalços, etc. Per què vull que aprenguin amb això? Tirem d'aquí. I el que ja passin uns dies, vinga, registro. I això amb quina vinculació té? Doncs podríem anar per aquí i em vull fixar en això, vinga, un objectiu. Llavors d'aquí veig i ampliem i fem i no fem, i vas construint de manera que la definició final de planificar és una activitat viva, una activitat canviant, una activitat que jo sé que en el dia a dia de vegades dius no tinc temps i no m'hi cap, però li hem de fer un lloc, perquè llavors si no ens quedem amb l'una o amb l'altra. I això per nosaltres ens dona com aquesta tranquil·litat del principi de no haver-ho de tenir tot, però tampoc d'acabar un procés i no tenir res registrat. Com sempre a la vida, tot equilibri. Llavors també perquè ho tingueu i us quedeu tranquil·les. Tenim les preguntes que és interessant. La Sònia ja ho ha avançat moltíssim. Ara aquí presentem una definició de situació d'aprenentatge i estic segura que potser ja en el 70% ja ho feu això. Vull dir que no és, novament, res nou. Què entenem per situació d'aprenentatge? Doncs nosaltres la definim com una experiència que viu l'infant, mentre està a l'escola, i que és una experiència que l'adult detecta. Per què? Perquè està observant, perquè està documentant, perquè està atent, etc. Aleshores, tu veus un succés, veus una cosa que està passant, tant a nivell de grup o potser individual d'un infant,
I tu aquí has de prendre una decisió. Si tires del fil o no. Si això ho aprofites o no. Em vindrà més condicionat per si tinc un horari més rígid, menys, la manera de treballar. Tot això són peculiaritats de cada centre que heu d'anar mirant, Però bàsicament és, jo detecto això i en què m'he de fixar? M'he de fixar en quin context ha nascut. Hem estat al pati, això ha passat en una sortida, això ha passat durant una entrada, això es dona cada vegada que fem relaxació. Quin context, quin escenari? I és més, en aquest context, això que jo he detectat, quin repte ha generat? És a dir, quin desafiament, quina proposta d'aprenentatge jo estic observant que un infant no li entra el fil, ho tira, ho canvia, ho posa, ho prova amb una corda més gran, no, es frustra, se'n va a buscar un altre material, no pot. Jo aquí estic veient un potencial enorme. Puc dir, això pot morir aquí, ara, amb aquesta observació, perquè demà canviem de materials o el que sigui, o puc decidir, mira, d'aquí tirarem el fil i jo puc fer una proposta, una situació interessant. El que deia la Sònia, interessant per qui? Perquè jo m'ompli de feina i prepari superbé l'espai, el temps, els materials, etc i jo tingui molta feina? No, sinó perquè el focus no estigui en mi com a educadora o com a mestra, sinó que estigui en l'infant. Moltes vegades, quan programem, és què faré jo, i el que deia la Sònia, i l'infant què? Amb la finalitat de què? Perquè aprengui què? Perquè desenvolupi què? I aquest és el canvi, que proposo això, sobretot. I per últim, que estigui vinculat a les competències, que ja ho sabeu. Fent una mica d'èmfasi al context del que dèiem, surt d'un temps i d'un espai. No podem fer una proposta de les tortugues a l'Antàrtida, això queda llunyíssim. Amb tot l'estímul que tenim al voltant, ha de partir d'un context proper, d'un context significatiu, real, tot això que ja sabeu. I a nivell de repte, també, ostres, molta polèmica, què és un repte per un infant d'1 any? Què és un repte per un infant de 4? Un repte pot ser col·lectiu per un grup. Aquí, novament, el vostre criteri, la vostra professionalitat aquí i detectar si potser aquell repte per un infant que està a IU, el repte és realment sobrepassar un obstacle, per exemple, i potser és un repte més individual que ha de tenir un acompanyament més individual. En un I4 un repte pot ser, m'invento, una cosa més col·lectiva, ha nascut la germaneta d'algú i volem fer arribar una felicitació a l'hospital. Això pot ser de grup, podem pensar maneres, etc. Però què ha de suposar? Que l'infant sap fins aquí i amb la meva proposta sabrà una miqueta més. Potser un arribarà més a prop i l'altre més lluny, però la idea és que suposi, sabeu, una avançada. Així, com a cosa ràpida, i ara la Sònia us explicarà el que dèiem. Clar, si surt del nom de la classe o surt d'un lloc que jo no puc preveure, què passa? Llavors parlem dels orígens, d'on poden néixer aquestes situacions? Sí, nosaltres diem que realment hi ha com 3, el joc espontani o la vida quotidiana, que és el que ells passen cada dia a l'escola. Una altra seria les sorpreses, els incidents, coses que passen o són imprevistos. Un dia plou, un dia neva, un dia cau calamarsa, m'he trobat un cargol i està xafat, no sé, milions de coses, s'han calat la pilota i no sabem com agafar-la sense mullar-nos. I és el que deia ella, si d'aquí decideixo estirar o no, si jo tinc la meva programació i ara em toca psico, doncs segurament no podré, però igual demà sí, no sé. En funció de la vostra organització és més fàcil que els imprevistos puguin esdevenir situacions d'aprenentatge. I la tercera i no menys important, la que pensa l'adult. La que sorgeix de fets rellevants o és una proposta significativa. No ens oblidem que no tot ha de sorgir d'ells i del que els hi passa. Nosaltres com a adults que acompanyem també els hi podem fer propostes. Que no plou i volem aigua al pati, la sorra està seca, què podem fer per trobar aigua? Que això ho planteja l'adult. Això és una situació d'aprenentatge que tenim de la sequera a la pàgina. Sí, per tant, amb aquests exemples, què us volem dir? Que és clar, si parteix del joc no ho tindreu planificat abans. Si parteix del cargol que ha trobat un infant i que hi ha una conversa i el cargol deixa un rastre, però tu dius, rastre. D'aquí, el que vulgui o el que pugui, amb el grup, amb el temps, amb l'horari, però ja és un detonant, llavors és aquí on arranques la programació. En canvi, una cosa que segur que passa als aniversaris, per exemple, doncs com a centre, com a equip, hem de dir aquesta situació que és
d'importància, etcètera, com la treballem, si és que la treballem. S'han de fer aniversaris, s'han de celebrar, no? Sí. I llavors tu aquí tens un espai previ per planificar-ho. Llavors aquí serien com el que dèiem, la Califòrnia aquesta, val? Però que no és senzill. Això ho estem dient com si fos, però no és fàcil, I aquí al departament hi ha 4 exemples, ràpidament mostrem un parell per acabar d'entendre el tema de context i el repte. En aquest cas és d'un grup de U2, si no m'equivoco, i l'han titulat Quan som a taula, no? I diu, l'equip educatiu del grup B2 ha de preveure com s'organitzarà l'estona del dinar del grup. Això es pot fer a priori, potser no t'has d'esperar a que sorgeixin coses, sinó que ho pots planificar abans. A l'inici de curs i un cop fetes les entrevistes inicials, les famílies ens traslladen en quin moment evolutiu estan els seus fills i filles respecte a l'alimentació. Es va configurant en equip com s'organitzarà l'estona dels àpats del grup, les condicions i els recursos necessaris, quin material és més o menys adient i si és coherent amb el model educatiu del centre. Una altra cosa és que aquí el que es desprèn és que no ho heu de fer soles. Idealment això s'hauria de fer amb equip, però tornem a lo del temps. Estem allà mateix. Aleshores, el repte d'aquí quin seria? Es planteja el repte d'aquesta situació és que els infants associïn l'estona dels àpats a un moment de gaudi, de relació i de socialització, entenent aquest temps com un punt de trobada en què cada infant pugui assolir el seu ritme a aquestes petites fites. Clar, aquest és un repte molt adequat a l'edat d'aquests infants. Per tant, aquesta dificultat de dir repte no vol dir que hàgim de resoldre una suma o un problema complex. En un 0,3 parlem que els reptes tenen aquesta pinta. Per tant, això estic segura que ja ho feu moltes. Les estones aquestes, l'estona del dinar, l'estona del tot això sí que ho tenim parlat i escrit. El que sorgeix el dia a dia... Aquesta seria, d'allò que dèiem dels 3 orígens, doncs tenim un origen que ja tenim molt registrat, que també et diria s'ha d'anar revisant i que això ja sabeu, i després n'hi ha d'altres que s'han de fer de nous, completament. I en aquest cas és una del 3-6, s'ubica en un grup de 5 i diu s'acosta al final de curs i l'escola organitza un acompanyament per donar la benvinguda als infants que s'incorporen al setembre al grup d'I3. I l'equip directiu demana als infants d'I5 que participin en aquest dia. Aleshores, els infants fan diferents propostes de com poden intervenir en la benvinguda i es planteja el repte d'explicar els aspectes rellevants de l'escola el dia de la benvinguda per tal d'acompanyar i acollir els infants que comencen de nou. Aquest és un repte més adequat pels infants d'I5, té tot el sentit del món, ells fa 2 anys que ho han viscut, vull dir, és proper, és important, i aquest en aquest cas és un repte col·lectiu, perquè parlem que tot el grup hi participa. Això potser també és molt semblant a altres coses que feu. Però aquesta nova nomenclatura de parlar de context, de parlar del repte, és mica en mica el que hem d'anar integrant. Però molt bona pregunta. La reflexió d'aquesta diapositiva és que el departament ha tret una graella, un model per facilitar el que al principi com s'havia de fer, però l'objectiu és que cada escola i cada grup faci la seva planificació, la seva taula, amb els elements que ara direm que han de ser sí o sí, però vosaltres podeu adaptar-ho a com vosaltres vulgueu. En la pàgina d'aquí, del nou currículum, hi ha el model i al costat del model hi ha el document de suport, però hi ha l'explicació de com s'ha de redactar. No sé si us coneixeu aquest document. És molt interessant perquè a vegades fem preguntes perquè no he mirat. És un document que té molta lletra, no és una infografia, a vegades intentem fer coses com més visuals, però aquest document... Sí, però té 8 o 7 pàgines o així, És interessant perquè hi ha l'explicació de com s'hauria de fer, com s'hauria d'omplir aquest model. Però la idea és que cada escola, cada grup de mestres, reflexioneu i decidiu quina és la vostra. I una altra que també volíem explicar-lo, aquesta diapositiva és nova, no l'havíem explicat mai. El que diu bàsicament aquell document que us acabo de dir és que la planificació de la programació ha de ser un document flexible i obert i ha d'estar en constant construcció, és el que parlàvem abans. Jo puc començar amb el context i el repte, decidir quines són les propostes i acabar fent una documentació del que m'ha passat. O sigui, jo penso que a més de posar-nos-ho fàcil ens ha d'emocionar. Si el que he de fer és omplir una graella per com ho diu el departament, a mi això no m'emociona. Igual fer una documentació sobre el procés, sí.
Ha de ser, acabo aquesta, Sí, ha de ser una eina viva, perquè s'ha de contextualitzar en funció de les necessitats que tenen els infants del vostre grup. No té res a veure una escola amb una altra, ni una classe ni un grup amb una altra, llavors ha de ser diferent sí o sí, s'ha d'adaptar al que tenim allà. Cada escola bressol, això és el que us he dit abans, l'escola ha d'escollir el model que s'adequa més i el que implica, sí o sí, és reflexionar. Això que esteu fent avui és el que per mi té més valor en aquell document. Perquè si jo omplo sense reflexió, no té cap sentit que jo ompli res. Nosaltres al departament sempre diem que programar és prendre decisions. I vosaltres cada dia preneu decisions de com feu, encara que sigui ho fem com ho hem fet sempre, però això ja és una decisió. Sí? Vale. Què no va servir? Bueno, si et ve... Us hem posat en lila els elements de la programació, diguem, de la planificació o de la que ja agraïa que ja van donats pel decret. Evident, a vegades ens diu, els sabers els podem fer nosaltres? Sí, clar que sí, però jo primer miraria si nosaltres hem hagut de fer tots els sabers, si hi ha algun saber que ja us va bé, evidentment que el podeu adaptar, però segurament primer jo en context i repte me'n vaig i miro quines són les competències específiques que s'estan acostant a aquell context i a aquell repte que jo tinc allà. Després ja tinc els sabers. Què he de redactar? L'objectiu d'aprenentatge de la situació. Què és això? Què és l'objectiu? La competència específica, ja ho heu vist, són molt llargues, són molt grans i són de final d'etapa. Quan jo miro la competència i dic, sí, jo tinc un repte perquè els infants del meu grup tota l'estona s'estan barallant i jo vull fer una infografia per veure què hem de fer quan ens barallem, vale? Ho intento. Doncs la competència és viure les emocions, tot això és molt gran i a final d'etapa. Doncs jo he de fer un objectiu d'aprenentatge que agafi la competència i me l'emmarqui en aquest context i en aquest repte. Llavors la faig com més petita. I què fan els criteris d'avaluació? Dir-me què he de veure, què he de mirar jo per veure si l'objectiu l'han assolit o no. Vale? Les preguntes d'abans, us en recordeu? Les propostes d'aprenentatge també estan en taronja perquè també les he de posar jo. Són les activitats que vosaltres penseu que fareu. En aquell document hi ha com 3 parts i es basa en el cicle de l'aprenentatge i nosaltres el de primària, el cicle de l'aprenentatge té 4 parts però nosaltres ho hem deixat en 3, que després crec que també surt. I evidentment les mesures i suports que depèn del meu grup i dels infants que jo tingui que necessitin alguna mesura o suport. Sí? No sé si us ajuda aquesta, però és com hi ha 2 coses que jo he de fer, he d'agafar sí o sí del decret i les altres que sí que són de la situació d'aprenentatge en concret. Clar, i el que diu la Sònia és que el departament ha fet aquesta taula d'exemple, però quan ens referim a que cada centre o cada equip ha de fer la seva, sí, però ha de tenir això. Feu-la com vulgueu, saps? Coloritos, més arriba, més avall, però el que sí que ha de recollir del decret és tota aquesta correlació dels elements. Val? I el que deia és com ajuda. Sí? Aleshores, aquí, ja que teniu també les competències, no? Una cosa que facilita entendre-les una miqueta millor, val? Després de fer el lema, és veure com estan estructurades i com estan redactades. Aleshores, perquè ara us exploti el cap, mira, de les 11 competències que teniu ara, totes i cadascuna d'elles estan redactades amb la suma d'aquests 3 elements, que són la capacitat, el saber i la finalitat, val? Totes elles. Aleshores, la capacitat com la detectem? Sempre està al principi i és el verb en infinitiu. Val? En aquest cas seria interpretar, comprendre i expressar. El saber, què és el saber? Doncs pròpiament dit és el contingut. Val? Per tant, dins d'aquesta competència el contingut serien els missatges. D'acord? I per acabar, que és la part que per mi li dona també molt de sentit, és la finalitat, que al final ens està dient el per què. Sí, una capacitat i un saber, però ha de caure en una finalitat, no? Que seria per avançar en la comunicació i la construcció de nous aprenentatges. Aleshores, no sé a vosaltres, però a mi quan algú m'ho va explicar i ho vaig veure, vaig pensar, ostres, aquesta parauleta, no? Capacitat, que ens l'han robat una mica del decret anterior i que era com part de la nostra identitat i de la nostra etapa, parlar de les capacitats, no ha desaparegut, no? Molt a l'inici de l'esborrany, que la Sònia sempre ho explica, hi havia una certa resistència a parlar d'infantil de competències. Vols dir, competències. Llavors vam dir, capacitats en clau competencial, no? Com per intentar agafar-nos encara això que tant ens encaixava i que tan bé casava amb la nostra etapa.
fins que finalment doncs, vam haver d'obrir la mà, no? I deixar-ho sortir, però quan me n'adono que és que no ha marxat la capacitat, que en el fons ser competencial vol dir ser competent, vol dir ser capaç, no? De fer alguna cosa amb una finalitat concreta. Per tant, no ens l'han tret del tot. No sé si és consuelo de muchos, però en fi. Aleshores, el que us proposem ara, mireu, a la següent teniu una competència verge, val? Com també la teniu, la busqueu, així detecteu, val? De quin eix surt, i si teniu 3 colors, o si podeu subratllar de 3 maneres diferents, a veure si podeu marcar quina seria la capacitat en aquesta competència, què seria el saber i quina seria la finalitat, val? Això és individual, poseu-vos un moment, un minutet, i marqueu aquests 3 elements. I de seguida mirem com estem entre totes, aviam. Quina és la capacitat? Avançar. Saber. Val? I la finalitat? Podríem dir també, és fins aquí la relació amb els altres? Home, segurament és la relació en condicions d'igualtat. I la finalitat? La possibilitat basada en els valors morals. No va anar tan malament, no? Molt bé. Ara que ja ho heu fet una vegada, també amb la resta, otro regalito, val? Si les aneu fent totes, també us estructurarà una miqueta. I així és com es redacten els objectius de la programació. És la mateixa manera. Per acabar-vos de liar, l'objectiu d'aprenentatge també segueix aquesta. Hem dit aquesta abans que hauríeu de fer vosaltres, també es redacta així. Vinga, una miqueta més d'anàlisi. Tenim els criteris. Quina és la diferència? Doncs aquí, sobretot. Perquè tenim una acció, que seria, no és una capacitat, però no deixa de ser un verb en infinitiu, explorar. El saber seria les possibilitats sonores, simbòliques, cinètiques, visuals i plàstiques. Com ho veuré jo? A on ho veuré? Què haurà de fer ell perquè jo me n'adoni que ho està fent? Doncs seria un context i a vegades posem també en quines condicions. Doncs a través dels elements de l'entorn. Què ens va passar quan fèiem els criteris? Que hi havia molta part de les condicions del context que sempre era el mateix. En moments de vida quotidiana, en situacions de vida quotidiana, en el dia a dia a l'aula, veureu que hi ha alguns que podria ser que no hi hagués el context perquè ja es sobreentén. I ara vosaltres fem aquest entre totes. Utilitzar les nocions temporals i espacials bàsiques a partir de les bases. L'acció, el saber, el context, Ja som unes expertes, ja. Molt bé. I el mateix, a la vostra programació hauríeu de fer criteris per veure com s'assoleixen aquells objectius que vosaltres heu en aquell context i en aquell repte. Vinga, encarem el penúltim bloc, val? Aquest és el que el dediquem a la inclusió, el farem superbreu i dolç i després hi ha l'últim bloc que sí que serà dubtes, preguntes, sí? I ja el deixem marxar. Som-hi, amb la inclusió. Us hem posat en negreta perquè el més important de tot és que abans també venia això, però ara surt específic en el decret, és la importància de la detecció i la intervenció precoç. El DUA, entre d'altres, però té molt en compte el disseny universal de l'aprenentatge, la manera de fer-ho, de manera que sigui l'entorn que s'adapti als infants i no al revés. No és l'infant el que ha de fer l'esforç d'adaptar-se a l'entorn, sinó que jo com a adult gestiono i acondiciono i poso el millor perquè el context sigui que estigui favorable per tots els infants. La personalització de l'aprenentatge, que com sabeu realment infantil intentem crear ambients, espais, situacions que siguin el més personalitzades o que cadascú pugui fer el més personalitzat possible l'aprenentatge, que en altres etapes potser és més difícil o està més parcel·lat. Nosaltres jo crec que això ho tenim com més en compte. El grau d'intensitat i de mesures i suports, que això us explicarà ara l'Helena a la següent diapositiva, que ve igualment del decret 150. El pla de suport individualitzat, quan aquesta personalització dels ambients, els espais, la manera, igualment aquell infant necessita un acompanyament diferent, doncs llavors sí que es fa el pla de suport individualitzat i això ho ha de fer amb la tutora, la mestra, juntament amb la Comissió d'Atenció Educativa Inclusiva. Abans es deia CAE. Ara la CAE. Ara es diu CAE.
CAD, no, ara? CAD? ASI. Al revés. Vale. Jo encara confonc, ara és CAE. CAE. Perdona, sobre aquest tema puc fer una pregunta? Jo treballo aquí a l'EAP de Sarrià Sant Gervasi i als centres d'infantil i primària sovint surt el tema del pla de suport individualitzat a l'etapa infantil, si és obligatori o no fer-lo. De fet, és una consulta que han arribat a aquest curs. És molt bona pregunta. Vale. Ara aquí, mira, just a la següent, Sònia, si fas el favor de passar. Una altra de les preguntes que hem rescatat de l'Excel, i ara que la companya comenta, hi havia una miqueta de confusió entre NESE i NE. De vegades les confonem. Les NESE serien les necessitats específiques de suport educatiu, que engloben tots aquests elements que ara veurem. I aleshores, les NE són les necessitats educatives especials. Aleshores, com veieu aquí, són concèntriques. Totes aquestes que trobareu aquí dins, que em sap greu que ara no us llegeix molt bé, totes estan considerades dins del PAC de NESE. D'acord? Són tots aquells infants que surten del model d'infant ordinari, en el millor sentit de la paraula, ordinari. Doncs tot això que se surt d'aquesta ordinarietat ho recollim i ho classifiquem d'aquesta manera. Aleshores, pel que fa al PIB, que comentàvem, sí que és cert que a educació infantil, i de fet en altres etapes també, la correlació de necessitats està recollida en aquesta piràmide i els PIBs es trobarien a dalt de tot, que serien aquest 5%. Aquest 5% són els infants que són NE, que dins de les NESE estan, com si diguéssim, a l'apartat de necessitats especials educatives. I aquí què parlem? Parlem de discapacitat física, intel·lectual, sensorial, TEA, trastorn de conducta, mental o malalties degeneratives. En aquests 7 casos, per dir-ho així ràpid, sí que seria necessari el 3.6, la intervenció de l'EAP, perquè juntament amb la tutora i la mestra d'especial elaborin un OPI que adapti i faciliti aquest infant l'escolarització en un centre ordinari, però tot el que surti d'aquí no cal PI. No cal, en principi. Per què? Perquè us volíem presentar aquest document de mesures i suports universals perquè sovint tenim la tendència a anar al PIB directament, o mesures addicionals, o mesures intensives. Hi ha un desplegament d'universals que un infant amb NESE, que per exemple vol dir que ha vingut del seu país fa 3 mesos, pensem que necessita un PI. Abans del PI, a veure si amb la implementació de bones mesures universals ja pot tenir una vida o un dia a dia a l'escola normal, dins de normal, ja m'enteneu. Aleshores, jo sí que et diria, a infantils acostumen a ser pocs. El que passa que si es troben aquí dins... Mireu, són 10 segons perquè marxeu amb un somriure, val? La idea d'avui és que apliquem això que està fent aquesta criatura, val? Que amb ella mateixa es prepara i diu... Balance! Gràcies a tothom, bona tarda!